La tènue làmpada de gas parpellejava, projectant llargues ombres sobre la cara cansada de Thomas Edison. Una altra bombeta de vidre geia trencada, marcant el 999è intent de crear llum elèctrica duradora. El seu laboratori, habitualment un centre d'innovació frenètica, estava carregat amb el silenci dels fracassos acumulats i la feble olor d'ozó. La jove Mary, la seva assistent diligent, observava les seves espatlles caigudes, la seva pròpia esperança vacil·lava. Mesos s'havien transformat en un any de feina incessant, però el somni incandescent seguia sent esquiu. Els crítics es burlaven, els inversors s'impacientaven i fins i tot els seus amics més propers li van aconsellar que abandonés aquesta bogeria. Thomas, això és una bogeria. Va tronar Frank, un col·lega de molt de temps, passant per piles de filaments cremats. Estàs malgastant recursos preciosos i la teva ment brillant en una tasca impossible. Edison es va girar lentament, els seus ulls cansats però amb un foc tossut. Impossible és merament una paraula per a aquells que es neguen a veure més enllà del conegut, Frank, va respondre ell, recollint una altra fràgil carcassa de vidre. Va imaginar un món banyat per una llum suau i constant, un contrast marcat amb les làmpades de gas perilloses i parpellejants que dominaven les cases i els carrers. Aquesta visió el va impulsar a través de cada contratemps. Però fins quan, Thomas? Va insistir Frank, assenyalant l'equip trencat. Quants fracassos més fins que admetis la derrota i dirigeixis el teu geni cap a alguna cosa assolible? Edison no va respondre, sinó que es va centrar en una nova idea, un petit fil de cotó carbonitzat. Podria aquesta delicada fibra suportar la calor intensa, brillant sense cremar-se? Dia i nit es van fondre en una sola recerca concentrada, va preparar i provar meticulosament, ignorant la fam i l'esgotament. Cada fracàs era una lliçó, un pas més a prop, no una raó per rendir-se. Mary el va observar, fascinada per la seva voluntat inquebrantable, fins i tot quan volaven espurnes i saltaven fusibles. Va aprendre que la veritable innovació no era només brillantor, sinó una resistència il·limitada. Una nit freda, després de centenars d'altres intents fallits amb diversos materials, Edison va preparar l'última bombeta amb el filament de cotó carbonitzat. L'aire crepitava amb una barreja d'anticipació i por. Va activar l'interruptor i el filament va brillar, una llum vibrant i constant va omplir el laboratori fosc. Mary va fer un glop, els seus ulls ben oberts amb incredulitat i alegria mentre la llum pulsava, i després es va mantenir. No era només una llum, era un far, cremant intensament durant més de 13 hores, bandejant les ombres del dubte i demostrant que l'impossible era possible. Edison havia trobat el seu avenç. Havia empès més enllà de tots els límits de l'expectativa, demostrant que la perseverança i una visió inquebrantable podien il·luminar l'impossible. El viatge d'Edison és un recordatori poderós. No deixis mai d'empènyer els límits, perquè sovint és just després del 999è fracàs que el milè intent ho canvia tot. Abraça els reptes com a trampolins, no com a obstacles. Si el viatge de Thomas Edison us va inspirar a no deixar mai d'empènyer els límits, subscriviu-vos a Catalanrepo per a més històries llegendàries. Doneu-li m'agrada si aplicareu aquesta lliçó avui i comenteu quina història famosa hauríem de compartir a continuació.